El sindicat SATSE denuncia un nou col·lapse a les urgències de l'Hospital de Son Espases. Diuen que avui cap vespre 62 pacients esperaven un llit i que 44 ho feien a zones no habilitades per a aquesta finalitat. El govern lamenta la situació, admet que hi ha un repunt de pacients per mort de l'epidèmia de grip, però remarca que tots els recursos disponibles estan operatius. Nos encontramos con situaciones muy complicadas, con zonas en las que tenemos prácticamente los pacientes hacinados los unos con los otros, que no disponemos de tomas de oxígeno, que tenemos que tener una bombona, traer una bombona adicional para poder conectar a un paciente que necesita oxígeno. Pacientes que están recibiendo un tratamiento sentados en una butaca en medio de un pasillo. Aquí en l'Hospital de Son Llats tenim 20 llocs d'atenció més, s'han ampliat les urgències de Son Espases i s'està treballant també, com deia, amb el projecte de cronicitat per poder atendre les persones a casa seva. No són situacions puntuals que sabem que duraran unes setmanes i que en aquest moment tots els recursos que tenim disponibles estan oberts.